El municipi del Bruc té un 97% del seu territori rústec i d'aquest 100% de terme municipal tenim un 80% que són boscos i matollars. La Diputació de Barcelona té aquest programa, no, que ajuda els municipis amb una part tècnica i una part d'execució. La part tècnica és la definició d'aquestes franges de perimetrals antiincendis en la realització dels projectes. Això ens permet a nosaltres, que no tenim necessàriament aquests coneixements tècnics, de tenir plans executius. I després també hi ha tot un suport d'obertura, en el nostre cas, per exemple, amb un finançament del 100% d'obertura de franja. Són les franges al voltant de les urbanitzacions i nuclis de població que tenen 25 metres d'amplada, des del límit des de les cases fins al que convingui per assolir els 25 metres. La forma d'executar les franges és seleccionar una sèrie d'arbres, com aquí veiem. Aquí marcaríem els arbres que estiguessin més propers a les cases. Deixaríem els arbres que estiguessin més rectes, deixaríem els arbres que estiguessin més malalts o més inclinats, i el que intentaríem, sobretot, és un dels criteris claus, és mantenir la separació entre capçades. Al final queda com una zona ajardinada, que és utilitzable pels veïns de la urbanització, però sobretot que s'apta per crear una oportunitat de defensa pels mitjans d'extinció en cas que hi hagués una emergència. Els propietaris que estan dintre d'aquest cinturó de seguretat, d'aquesta franja, també han de mantenir netes les seves parcel·les, al seu càrrec. El que demanem també és que els ajuntaments, un cop estigui executada aquesta franja, es comprometin a fer el manteniment de la mateixa un cop cada 2 anys, com a màxim.